Hola, nois i noies. Com podeu veure, tinc un micròfon. Vale. Hola. Hola. Vale. Com esteu, nois i noies? Aquest micro ocupa molt d'espai. És veritat. És com de fer ASMR. És un pedaço micro, francament. Avui venim a tancar l'any amb un vídeo que crec que és necessari. Parlem dels llibres que m'he llegit aquest any. Fa molt que no fem un vídeo sobre llibres, per tant jo crec que va tocant. És probable que sigui un vídeo un pèl llarg, us aviso, perquè parlarem de tots els llibres que m'he llegit, tots i cadascun. Perquè els tinc apuntats al Goodreads, que per cert no he superat el meu repte d'aquest any. Ha estat un any molt difícil, diré en la meva justificació. Vull dir, penseu que he passat una ruptura com jo no havia passat una ruptura abans. Ha estat la cosa més horrorosa del món. Un estiu que he estat massa ocupada, estant completament sonada, fent coses de boja. Comencem amb el primer llibre, si us sembla bé. Parlaré molt poquet dels llibres que m'hagin interessat poc, potser una mica més dels que sí que m'han interessat. L'any passat el vaig iniciar llegint-me Resistència íntima de Josep Maria Esquirol. És un llibre que em llegeixo cada any. Té com aquesta cosa tan de monjo, saps? Tan de... Estimeu, a mi és que no puc fer res més que estimar-lo profundament. Un tio que de cop i volta t'escriu un llibre i comença parlant de la importància de l'escudella, senzillament l'hem d'estimar i l'hem d'apreciar. Va ser un llibre que en el seu moment a mi em va revolucionar l'existència, però que aquest any no tinc tantes ganes de llegir. Llavors, el segon llibre que em vaig llegir, segons aquí, indica és Jo, que no he conegut mai els homes. És un llibre que em va enviar a Edicions Periscopis. És un llibre també bastant finet, és de la Jacqueline Hartman. Va d'unes ties que estan tancades, en una sala estan tancades, i porten, o sigui, no se'n recorden de la seva vida d'abans, concretament a més n'hi ha una que ha nascut allà, o una trama més o menys així, ara no et sé dir exactament com anava. De cop i volta un dia surten. Surten i descobreixen un món exterior que fins i tot potser encara és més feresta que l'horror al que estaven acostumades. Llavors, no us faig més spoilers, això no són spoilers, això passa a les 10 primeres pàgines, o bueno, potser a les 20, en un dia me'l vaig acabar. Enganxa molt, si sou persones que no esteu habituades a llegir, us agradarà molt i jo crec que el gaudireu molt. O sigui, quan tu no estàs acostumat a llegir, el que necessites és un llibreto curtet, finet, que et tingui allà atrapadíssim. No et posis a llegir, per exemple, Cos de la Olga, que és que se'm va fer completament insuportable, i me'l vaig llegir tot, com una valenta. És el llibre que va guanyar, no sé si el Premi Nobel de Literatura del 2018 o del 2019, és guanyador d'un Nobel i a mi va fer massa mandra llegir-me'l, o sigui, m'ho vaig passar una mica malament, no l'acabava mai de la vida, va ser fins i tot esgotador. S'estan dient molt grosses, però és que em vaig esgotar. Després em vaig llegir també de l'Edicions Periscopi, Pedres a la butxaca, de Kauther Azimni. Parla d'una noia algeriana que està completament obsessionada amb casar-se, que té com molt a dins totes les conviccions socials que li han transmès els seus pares i la seva família, i que viu tota l'estona com amb el pes de contrastar moltíssim amb la seva germana, que és molt exitosa. Crec que era algo així, també et dic, no me'n recordo gaire. Després em vaig llegir Confins, que és un llibre d'una autora catalana que es diu, ara t'ho diré, Marta Carnicero, que era com una espècie de cosa com de ciència-ficció raríssima que també em van enviar. Són com una gent que viuen en una comunitat sense internet, ¿vale? Com per desintoxicar-se. No només desintoxicar-se, sinó com gent que vol fer una altra vida, com una espècie d'amish, però no són amish. Una cosa molt estranya, llavors comencen a passar coses com de ciència-ficció. Bueno, distret, un llibret més d'aquests que oblides i ja està. L'any del mico, de la Patti Smith. Sap greu perquè sembla que no m'hagi agradat cap llibre. L'any del mico està bé, el que crec és que jo tenia moltes expectatives, perquè tothom parlava molt de la Patti Smith, a mi m'agraden molt les persones que tenen com una doble dallonsis, vull dir que ella és cantant i tu de cop i volta pots llegir-te un llibre i pensava, bueno, a veure com llueix llegir-se un llibre seu. Que si t'interessa la vida de l'autora i t'interessa l'autora, t'agradarà. El que passa que jo crec que a mi ella m'importa massa poc i com que en realitat tota l'estona parla com de... és com molt autobiogràfic, doncs aleshores fa una mica de pal. Cartes a l'Anna Moria, de Mercè Rodoreda, que com que és brillant, doncs me'n recordo perfectament de com anava. He parlat mil vegades d'aquest llibre. És un llibret així, si us interessa la Mercè Rodoreda, si us interessa el desamor, us l'heu de llegir. La Mercè Rodoreda és molt interessant llegir-la quan escriu novel·la, però també em resulta molt interessant i molt fascinant descobrir la seva persona. Aleshores, tot el que sigui
un camí per arribar al que era ella, a poder-la conèixer una mica més, a fer com unes... a que quasi sembli que estic fent un cafè amb ella, a mi m'encanta. I clar, no hi ha res més semblant a fer un cafè amb algú que cartes. De fet, tinc pendent, però això sí que ja és un totxo gegantí, de llegir-me les cartes de la Mercè Rodoreda de Joan Sales. Després em vaig llegir Por, de Stefan Zweig. Tinc la sensació que ha estat l'any de Stefan Zweig, que tothom ha llegit molt Stefan Zweig, i és normal, i us el recomano perquè és molt bo, però si esculls bé els llibres, són llibres molt finets. Té aquest, té el de L'amor de l'Èrica, un nom complicat, que també me l'he llegit, de Petits Plaers, que és una de les primeres edicions que van treure en Petits Plaers, que també me l'he llegit aquest any, i també m'ha agradat moltíssim. Sempre parla de lo mateix, sempre ho fa molt bé, i són, és que ja et dic, 100 paginetes. Llavors realment és un tastet de l'autor, i si t'hi emociones, pots després llegir, per exemple, El món d'ahir, peces així, que són potser una mica més grosses, no molt, però una mica més, i que et fan entendre també molt més l'autor i tota la parafernàlia. Després, i aquest sí que ha estat un dels meus llibres de l'any, em vaig llegir Pare de rates, de Joan Barceló. M'he quedat amb ganes de llegir més Joan Barceló, em van enviar alguna cosa, el que passa que no he tingut temps. A més, va ser com una obsessió, que vaig estar 2 dies llegint aquest llibre completament obsessionada amb lo guai que em va semblar i lo bo que em va semblar i lo poc que parlem de Joan Barceló, un nom que jo no havia sentit mai fins que el Brum va regalar aquest llibre, i va ser com de dir, bueno, clar, és que per què ningú està parlant d'aquest senyor? Què estem fent? Després també ha estat el meu any d'una mica obsessió amb Llorenç Villalonga. Tampoc molta, confessaré. Potser m'he llegit 4 llibres seus aquest any, ¿vale? Que és Vern a la casa de les nines, que me l'he tornat a llegir perquè me'l vaig llegir el batxillerat així, com mig borratxa de son i d'haver de fer l'examen i tot. Llavors l'he tornat a llegir perquè Petits Plaers va treure Les fures, que també me'l vaig llegir, i em va tornar boja. Em va encantar completament. A més, després, al setembre vaig anar a Mallorca a veure la seva casa i tot, i em va encantar. M'encanta la figura de Llorenç Villalonga, i també és un autor que tinc moltes ganes de descobrir-lo més, perquè ell sí que ha fet una producció literària gegantina. També vaig llegir Chekhov. Aquí va ser quan em van enviar els Petits Plaers, perquè veig aquí el Goodreads que vaig llegir 1, 2, 3... 4, 5, 6 petits plaers seguits, bueno, vaig perdre el cap completament, però és que em va enganxar molt el concepte de poder fer com un tastet rapidíssim d'un autor i a partir d'aquí ja valorar si volia seguir indagant o no. Llavors, per exemple, Chekhov em va obsessionar, com és normal, perquè és un dels grandiosos. El Regne de les dones em va agradar moltíssim, moltíssim, però és que encara m'ha agradat més Relat d'un desconegut, que és l'últim que han publicat a Petits Plaers, també de Chekhov. Després també, de Petits Plaers, em vaig llegir El viatge de Luigi Pirandello. És molt curtet, molt curtet, molt curtet. És distret, te'l fas amb un viatget de metro de literalment 20 minuts, te l'acabes. Vaig llegir Henry James, vaig llegir Pandora, també em vaig comprar un altre llibre de Henry James, que clarament no em vaig llegir, tocava, però el tinc pendent, esperant, amatent que tingui ganes de llegir de veritat una altra vegada, que espero que passi ja, perquè és que això està sent desesperant. I em agrada molt Pandora, a més va ser dels primers Petits Plaers que em vaig llegir. No us estic explicant ja de què van, però és que clar, és que si us he d'explicar una sinopsis de tot, podeu buscar-ho. Però aquest és maco perquè va sobre com un noi que està viatjant amb un creuer i es troba una noia i la comença com a indagar, i en general parla com de el nou model femení que estava començant a existir en aquell aleshores. Dos amics d'Ivan Turgenev, que també em va agradar bastant, la veritat, però ja et dic, aquest quasi no t'ho sé explicar, perquè és que són d'aquells que t'agraden en el moment però després passen sense pena ni glòria, no ha transcendit gaire. En canvi, sorprenentment, Retrat de Chun Kim, de Junichiro Tanizaki, em va agradar molt i el tinc molt present. Després em vaig llegir al castellà La llengua del costat, d'Enric Gomà. Bueno, veureu que hi ha algunes petites interferències de toc toc, estudio filologia catalana. Molt fàcil de llegir, llavors, és que és un tema d'interessos purament. Si us interessa tota la qüestió lingüística i tota la qüestió del bilingüisme i tota aquesta mandanga, està bé perquè et dona com una perspectiva històrica bastant ben teixida i que a més ho fa a me, però ho fa a me de veritat i sense tampoc cutrejar. El blat tendre, de Colette, que em va agradar moltíssim, és un gran llibre per llegir just de preludi d'estiu, et venen ganes d'estar en un lloc de casetes blanques, una mica de sorreta fina i pedreta i mar, i menjar-te una bona paella, i això que jo no menjo marisc i que realment em fa bastanta angúnia, però és que et ve gust d'això. Crec que Colette explica molt bé els primers amors, les dinàmiques romàntiques dels homes, les dinàmiques romàntiques de les dones. Em va agradar molt, em va agradar molt, molt. Potser és dels llibres que més m'ha agradat aquest any.
És que aquí vaig tenir una bona ratxa, eh? Perquè després em vaig llegir He ballat breument la conga, que és una antologia d'articles de David Foster Wallace, que em va encantar perquè els d'Edicions Periscopi es van tornar completament bojos i em van enviar tota la producció de David Foster Wallace. Jo crec que fa venir ganes d'escriure qualsevol perquè és que és el millor. De lo que jo he llegit és una cosa que a mi em va obrir els ulls completament, em cau molt bé, és fantàstic, fantàstic, fantàstic. La cosa és que és un totxo, però són articles diferents, llavors també t'ho pots anar repartint. Jo no me'l vaig llegir tot d'una tirada, em vaig llegir doncs, primer l'article del tennis, no sé què. Per exemple, jo em vaig saltar bastantes parts d'un article molt llarg, de literalment 100 i pico pàgines, on fa un seguiment d'una campanya electoral. A mi això em va fer una mica de pal perquè no tinc el context polític ni històric que necessito i no en tenia gaire cosa i m'ho vaig saltar. En canvi, a l'article del creuer, si ets una persona analfabeta com jo que no sap res de la vida, t'encantarà i et tornarà boja perquè no necessites cap context per entendre'l. Després em vaig llegir La societat de la transparència de Han Byung Chul, re, un llibret així. És un assaig d'un senyor coreà que et comença a parlar de la transparència, com parla de tot el tema aquest de les xarxes socials. Seguint amb llibrets curtets, em van llegir Valentina de la Natalia Ginsburg. Em va agradar molt la manera que enfronta la noia la vida i la valentia amb la que s'atreveix a tot i la força que posa a les coses i la manera aquesta com de plantar-se i de dir això és tot el que puc obtenir, potser no és tot el que jo vull, però he d'assumir que tot el que jo vull no ho podré tenir mai, llavors em quedo amb el que se'm dona i el que se'm dona intento treure-li el màxim potencial. Aquesta cosa a mi m'agrada molt. Per què ser feliç quan podria ser normal, de la Jeanette Winterson, que també em va agradar bastant, me'l van enviar d'edicions Periscopi, és distret, és simpàtic, bàsicament l'escriu una senyora lesbiana que ha passat com una vida molt, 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 molt tèrbola, tenia una mare com obsessionada amb la Bíblia, llavors es va haver d'escapar de casa i explicar tota aquesta experiència. Una habitació amb vistes de Foster, que m'agrada molt, però encara no em va fer obsessionar-me amb les senyores victorianes. Però em va agradar molt, la veritat. Un altre llibre que m'agrada molt de Viena, Petit plaer, i que crec que és dels meus preferits de petits plaers, és Una vila Florència, de Somerset. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Em va agradar molt. El Roger i a mi ens va agradar molt, perquè a més, els protagonistes som una mica ell i jo. Després vaig fer una cosa que per mi és molt estiuenca, que és llegir una mica de poesia ràpida, que en el fons no entens, però que tu te la llegeixes. Vaig llegir-me una antologia poètica petitona del Salvador Espriu. Llavors, seguint amb el tema de Llorenç Vilallonga, vaig llegir Mort de dama, que és com la seva primera novel·la tal, que ja n'he parlat i m'agrada moltíssim. Em vaig llegir un conte, una cosa molt fineta de narracions de Salvador Espriu. Després de la Sagan, després de llegir-me Bon dia tristesa, vaig llegir T'agrada Brahms, que m'agrada molt també perquè és que en el moment... És que és ben bé que aquest llibre potser me'l llegiria ara i diria... Però és que en el moment va ser com de dir... Bueno, aquesta senyora ha agafat un boli, s'ha posat a escriure i ha escrit La meva vida i s'ha quedat tan panxa. I jo estava com en un moment així de tensió romàntica on se'm va revelar bastant. Després vaig llegir El quadern gris de Josep Pla perquè s'ha de fer més sovint i Josep Pla s'ha de llegir molt i jo no l'he llegit gaire. He llegit per segon cop El quadern gris i poca cosa més, francament. Després em vaig llegir L'enveja de Marina Porres, que està molt bé. És un llibret així, un assaig sobre l'enveja, que te'l llegeixes literalment en un matí. I està molt bé, compreu-lo perquè la Marina és amiga meva. També em vaig llegir Entre juliol i setembre de Robert Saladrigas, que és un llibre que la meva mare em va fer llegir quan jo era com adolescent i de cop el vaig retrobar aquest estiu i vaig dir toca llegir-se'l, no cal que us el llegiu. També va ser a Menorca quan em vaig endur el llibre gros de la Montserrat Roig d'Un pensament de sal, un pessic de pebre, que vam parlar molt d'aquest llibre perquè realment Roig... És que Roig m'agrada molt Roig, molt, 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 molt. És que em cau molt bé, molt bé, molt bé. I des que he descobert la seva faceta més periodística estic completament encandilada amb aquesta senyora, o sigui, no em pot caure més bé. Després vaig llegir On ets, món bonic, de la Sally Rooney, que també n'hem parlat molt, de la Sally Rooney. Us recomano més gent normal, si sou gent que no llegeix normalment. Per mi, Sally Rooney té la cosa aquesta dolenta dels mails pretensiosos d'intentar posar com un missatge en calçador, que és com raro i que si no ho fa servir irònicament no acabo d'entendre per què li sembla bé fer això, però no ho sé. Al final haurem de pensar més sobre Sally Rooney, perquè Sally Rooney té espurna. Sant Calenta, de Nimerovski, que em va agradar també bastant, que va sobre una família i tots els entramats que ja vas descobrint com coses de dins d'aquesta pròpia família i com mentides i secrets. A mi ja sabeu que totes les coses que van sobre família m'encanten. Era una festa
Després Viena me'l va enviar en català i vaig descobrir que també existeix. París és, era una festa. Però jo me'l vaig llegir en castellà, me'l va deixar el meu nòvio, em va encantar. Em va encantar, em va encantar, i tinc més ganes de llegir coses de l'estil perquè de cop ara m'interessa com molt tot aquest imaginari de els intel·lectuals de la generació aquesta com perduda, fent les seves mogudes, emborratxant-se com bojos. També he llegit L'hora violeta per desè cop pel col·le, i llegir L'hora violeta de Montserrat Roig sempre em fa molta il·lusió perquè sempre descobreixo coses noves i al mateix temps sempre em descobreixo a mi, perquè l'he llegit molts cops, cada cop que el llegeixo apunto amb bolis diferents coses noves al llibre, i és interessant perquè hi ha coses que de cop tinc subratllades que penso, però això per què t'interessa? I no entenc per què la Joana del passat ho va subratllar, però en canvi hi ha coses que no havia subratllat i penso, però com és possible que això no m'interessés en el moment? I és un exercici de coneixement, d'autoconeixement que m'agrada bastant. He llegit Benet i Jornet, a mi Benet i Jornet m'agrada molt, em cau molt bé, i he llegit Testament. Vaig haver de veure una pel·lícula pel col·le, que és Amic i Amat, que va estar com inspirada en aquest text. Aleshores me'l vaig llegir, perquè volia veure una mica d'on baixava tot. Vaig llegir Revolta de Bruixes, també pel col·le, i llavors, com que l'edició també contenia Una vella coneguda olor, que ja va ser una obra que vaig haver de llegir fa uns anys també pel col·le, que em va agradar molt, vaig tornar-me'n a llegir. Les obres són 10 pàgines, però després el que més m'ha interessat realment és que almenys l'edició que jo tinc, que és una edició de l'Estel, que és una, té la Revolta de Bruixes i Una vella coneguda olor. Les dues obres explicades de com va anar tota la qüestió, explicades pel mateix Benet i Jornet. Després també m'he llegit l'últim llibre de Sergi Pàmies, que és d'aquests finíssims de Quadern Crema, una recopilació de contes. És una lectura molt distreta, de bolso, de tren, de llegir-te un conte, llegir-te un altre, tu en passes. Seny i sentiment, de Jane Austen, que em fa, o sigui, m'ha tornat completament boja, perquè a més jo havia llegit Orgull i prejudici, que ara el tinc pendent de tornar-me a llegir, perquè jo aquest llibre d'Orgull i prejudici me'l vaig llegir quan em vaig començar a obsessionar amb les senyores d'època, que va ser quan em vaig llegir Mujercitas, com als 12 anys, literalment. Llavors era molt petita. I Orgull i prejudici és que gairebé ni ho recordo. I després La formació d'una marquesa és que vaig flipar, de Frances Hodgson Burnett, que jo no sabia ni què era, que t'ho juro que m'ha obsessionat completament. O sigui, m'ha obsessionat molt pitjor que això, perquè no m'ha obsessionat. No m'ha despertat la cosa que està de dir, necessito llegir més llibres de l'autora, no sé què, no sé quantos, però senzillament en el moment em va atrapar. O sigui, vaig haver d'estar-me'l llegint sense parar fins que me'l vaig acabar. Allò de no me'n puc anar a dormir perquè he d'acabar aquest llibre. Allò de no vull estar en aquesta conversa, vull estar a casa meva llegint-me aquest llibre. Que és com, tu, o sigui, jo ara hi penso com fredament i... Però està bé, és que jo crec que el personatge principal t'atrapa moltíssim, perquè és tan bona que tota l'estona vol saber com reaccionarà tot sent tan bona, perquè tothom es sent atrent per la bondat. Jo crec que deu ser alguna cosa així, però encara hi he de pensar. Això és una mica el que he llegit aquest any. Espero que us hagi agradat, espero que us hagi donat idees sobre què llegir. Moltes gràcies per seguir-me. Ha estat un any terrible, el 2021, m'ho he passat molt malament. També ha estat un any preciós, he descobert una gent que jo no sé ni com explicar-ho. Llavors, bueno, com sempre, molt agraïda, només puc agrair. I res, una abraçada molt grossa, merci per estar un any més aquí. Aquest desembre ha fet 6 anys que faig vídeos a internet. En fi, que vagi molt bé. Moltes gràcies per seguir-me i ens veiem l'any que ve.